culpable d'haver estat a Calcuta una vegada aquell dia, haver recorregut els seus carrers, haver jugut amb l'esposa d'aquell militar anglès sempre tan desficiosa, recordar-ho ara tot. Per exemple, aquest vespre inútil de diumenge. Així, com som ara? On som ara? Exactament damunt d'aquest mateix llit desfet. L'un al costat de l'altre. Nus. Com ara. Després d'haver fet l'amor i d'haver-lo tornat a fer. I recordar Calcuta. I dir... Tu no has estat mai a Calcuta. Podríem parlar tots dos de Calcuta. I no com ara, que no podem parlar de Calcuta. Tu no has estat mai a Calcuta. Jo no he estat mai a Calcuta. Com podrem parlar dos de Calcuta? Què podem fer? Realment no has estat mai a Calcuta. Almenys en tindràs l'honor de Calcuta. Com jo. Treballa molt peresosament el cap al tard. I som nus, tu i jo, escampats damunt del llit, tu del costat dret, donant-me l'esquena, l'infame rodonor del cul, jo boca amunt, mirant el cel. Calcuta, fumant molt lentament, mentre Calcuta es desenvolupa com un fum. I no dic Calcuta, però evoque Calcuta, car jo he estat a Calcuta una vegada i fou allí on em vaig trobar. Ser no parece ser tú. Tú no eres esta malla Calcuta. Me agradaría voy a hablar con alguna persona que hagués estat a Calcuta como yo, que mai no he estat a Calcuta.
Porta Penelva. Francesc Canyó.